Haureu escoltat més d'una vegada que cal saber d'on venim per saber on anem. Passeu i sigueu benvinguts al món de la història del Club Esportiu Europa. Sigueu benvinguts al grup d'història Ramon Vergés. Des dels inicis de vida del club i fins l'actualitat, al nostre costat podreu aprofundir en la vida i vivències del club. En el nostre portal web, al canal de YouTube o a les diferents xarxes socials trobareu estadístiques, biografies, jugadors i dirigents històrics, rècords, registres, fets curiosos, partits oficials, futbolistes internacionals, podcasts, imatges antigues restaurades i la més àmplia base de dades que ha existit mai sobre els principals equips del Club Esportiu Europa. Som el grup d'història Ramon Vergés, fent recerca, arxiu i divulgació de la història del Club Esportiu Europa.